La manca de metges a la sanitat continua sent tema de debat a Ontinyent. Per això, Compromís ha presentat avui les seues propostes davant aquesta problemàtica a l'Hospital d'Ontinyent amb els màxims dirigents del partit, com Joan Baldoví. Les competències són autonòmiques, però sí que n'hi ha algunes competències que té l'Estat i que podrien afavorir aquesta manca de facultatius, de personal sanitari en els hospitals, com ara el d'Ontinyent. Primer, evidentment, a l'hora de donar les titulacions de les convalidacions de titulacions d'altres països, una agilització. I per això nosaltres avui hem registrat una pregunta parlamentària en un seguit de preguntes que anem portant des de fa molt de temps, perquè a vegades una convalidació tarda fins a 4 anys. I una segona mesura que és fonamental. En la crisi de fa alguns anys es va posar una mesura que entenem que ja hauria d'estar derogada, i és la taxa de reposició. És a dir, que les administracions puguen cobrir totes les places que tenen baixes. Què podem fer des de les Corts Valencianes? Per una banda, entenem que la situació estructural no se pot solucionar d'avui per a demà perquè no hi ha personal sanitari i, per tant, s'han d'augmentar les places en les carreres que són de la vessant sanitària per poder afegir més personal, que és el que ens manca a hores d'ara, i en aquesta línia treballarem les nostres iniciatives. Però és que també una qüestió que hem pogut identificar és que en esta comarca manca més personal encara per una qüestió de les condicions laborals que té el personal. A més, abans de la compareixença, hi ha hagut una reunió amb els representants sindicals de l'Hospital d'Ontinyent. Perquè considerem molt important recollir de primera mà quina és la situació a hores d'ara del nostre centre hospitalari. Com ja sabeu, perquè portem moltes setmanes treballant en aquest tema, ens trobem davant d'una falta de personal que està afectant negativament a la prestació de serveis de l'Hospital d'Ontinyent. S'ha produït la interrupció del servei de medicina interna, però plou sobrebanyat perquè hem estat en els últims mesos patint també la interrupció o la pèrdua d'altres serveis, com per exemple la diàlisi, com la dermatologia o altres.